Què tal com estem? Arrenquem una nova edició de la Tot Lliga, la corresponent ja a la jornada 9 de competició, o el que és el mateix, la jornada 2 de la segona volta de la fase regular. Com sempre, comencem amb el repàs als marcadors de la jornada. Tenim un duel directe a la part baixa que va resoldre l'Ordino, superant per 2-0 el Carroi, amb la meitat alta en joc, Engordany 2, Futbol Club Santa Coloma 4. Repartiment de punts entre els dos enfrontaments de la meitat alta, UE Santa Coloma 1, UE Sant Julià 1 i Atlètic Club Escaldes 1, Inter 1. Repartiment de punts, doncs, en el derbi escaldenc. Doncs comencem analitzant el partit a la part baixa de la classificació, el duel que enfrontava el Futbol Club Ordino davant el Carroi. Arribaven com a penúltim i últim classificats. El Carroi necessitava punts buscant la primera victòria de la temporada, els primers punts, però va ser l'Ordino qui, en aquesta ocasió de Víctor Bernat, que reapareixia ahir sobre el terreny de joc, va enviar amb el cap la pilota al travesser. Ho va provar el Carroi, una centrada d'Alfredo Martins que s'enverinava, havia d'intervenir el porter de l'Ordino, Obregón, per evitar el primer gol del partit. El buscava el Carroi, recuperació al mig del camp de Roberto López, arriba fins a la frontal, cedeix finalment a la banda dreta, on hi havia El Bahir, el jugador d'origen marroquí, l'holandès, que envia la pilota per sobre el travesser de l'Ordino. Va tenir l'Ordino la més clara del partit amb aquesta rematada. Víctor Bernat, que va sortint un pèl fluixa, blocava Bejarano per mantenir el marcador encara en empat a 0. Ho provava per les bandes també l'Ordino, Joao Pedro, que obre per Carbona, incorporat a l'atac, havia d'intervenir de nou Bejarano per enviar la pilota a corna. Més de l'Ordino, Joao Pedro obre la pilota cap a la banda esquerra i atenció a la centrada, de Bríñez, milimètrica pel cop de cap d'Alfi, que inaugurava el marcador. Era encara la primera meitat, l'Ordino que superava aleshores el Carroi per 1-0 amb el gol d'Alfi, el dorsal 9, el davanter de l'Ordino, que amb el cap rematava, com dèiem, una centrada milimètrica de Bríñez. Al segon temps, el Carroi ho va provar també per banda, el perill naixia des de l'esquerra, el xut del Bahir, que s'acaba estavellant al lateral de la xarxa de l'Ordino. Més de l'equip ordinenc, centrada ara des de la banda dreta, abans era Bríñez, ara és Carbona, que enviava la pilota al cap d'Alfi, el davanter que feia gala del seu instint golejador i marcava el seu doblet, el 2-0, favorable a l'equip ordinenc, que podia fer el tercer amb aquesta acció de Camarà, que portava pocs minuts sobre el terreny de joc, que rebia, segons Cristian Moreira, el penal de Pol Fernández i assumia la responsabilitat Alfi, buscant el seu hat-trick, Alfi que enviava, però, la pilota al travesser. Victòria de l'Ordino, que està ja 10 punts per sobre el descens. Sí, molt content per la victòria de l'equip i personalment també pel dolent, és veritat, estic molt content, però sobretot per l'equip, perquè portàvem una ratxa dolenta i això ens donarà força. Sí que han estat bons centres boníssims, llavors el mèrit és d'ells, llavors al final ha sigut posar el cap i ja està. Però bueno, l'important és això, com dic, hem guanyat i que això anirà molt bé per l'equip i perquè aquests 10 punts ens fessi estar dins de la competició, que estava molt a baix. La verdad es que hoy era un partido importante, teníamos las ideas claras, sabíamos lo que teníamos que hacer. Luego nos han metido un gol cuando estábamos llegando al descanso, nos ha perjudicado bastante ese gol. Pero bueno, aún así hemos salido en la segunda parte convencidos de que podemos remontar el partido. Ha habido una acción para nosotros bastante clara, que bueno, que el árbitro ha decidido que no había nada. Eso también nos ha afectado un poquito y al final nos han sentenciado también el partido y bueno, toca seguir remando y a seguir trabajando. Molts gols en un partit també marcat per les necessitats d'uns i altres. S'enfrontaven l'Engordany i el Futbol Club Santa Coloma, dos equips que encara ara, després ho veurem, estan a la meitat inferior de la classificació, però que busquen treure el cap entre els 4 millors. Un partit, doncs, on tots dos equips necessitaven la victòria. Va colpejar primer el Futbol Club Santa Coloma amb una meravellosa jugada per banda de Virgili, centrada amb cama dreta, i Grondona marcava amb el cap, superant Cortaberria. Era el primer gol del partit. S'avançava, doncs, el Futbol Club Santa Coloma. Grondona, que amb aquest gol es col·locava com a màxim golejador en solitari de la Lliga. Després ho veiem. Jugada ara per banda esquerra, era Xavi Puerto, qui des de la frontal feia lluir Cortaberria. La jugada seguia, però estava ja invalidada
per fora de joc. Encara a la primera meitat ho provava Langordany, buscava l'empat, ara era Traoré qui enviava la pilota per Diego Nájera, el mexicà, que xutava fluix sense problemes per Adri Muñoz, que recuperava ahir el seu lloc sota pals. Més de Langordany, acció de Nájera, aconsegueix marxar de fins a 2 marcadors, el xut però se'n va per sobre, l'altre va ser d'Adri Muñoz, no va trobar porteria Nájera, a diferència de la primera volta contra el seu exequip. Valentín Espano ho provava, intentava enviar la pilota a l'escaire d'Adri Muñoz, per mil·límetres no trobava el destí, sí que el va trobar però el Santa Coloma, no en aquesta ocasió de Grondona, que amb un xut molt fort enviava la pilota al travesser, però poc després, centrada de Xavi Puerto, toca amb el cap de Guillaume López i Hamza, que marcava el 2-0. Era l'ex, precisament, de Langordany, qui posava terra pel mig, 2-0, que servia per anar al descans. A la segona meitat, Langordany, que buscava primer retallar diferències. Amb aquest gol de Sebas es trobava la pilota a l'àrea petita, marxava d'Adrià Muñoz, feia el capità el 2-1. De seguida, però, va tenir l'ocasió d'empatar. Penal de Ruibeja, el marca l'àrbitre, i el dorsal 8, Valentín Espano, assumia la responsabilitat des dels 11 metres. Adri Muñoz endevinava la trajectòria, però marcava Espano el 2-2 abans del quart d'hora de la segona meitat. Gol que Espano, amb el dorsal 22, aixecant les mans, marcant el dorsal 22, dedicava el gol a Daicà. Ahir no hi era el migcampista francès per la pèrdua d'un familiar. Doncs bon detall d'Espano. Atenció a la jugada de Virgili, ell sol marxa de fins a 2 marcadors, canvia de ritme, entra a l'àrea i envia la passada a la mort perquè Grondona marqui el seu doblet. El xilè, doncs, amb 2 gols, tornava a posar el Futbol Club Santa Coloma per davant. Era el 2-3 ja a la segona meitat. En volia més el Santa Coloma i ho va trobar. Jugada per banda, centrada, que troba Guillaume López, un altre ex de Langordany, que li feia un gol al seu exequip. Doncs 2-4, victòria important del Futbol Club Santa Coloma. Sí, un partido muy complicado, un rival que juega muy bien también, muy buenos jugadores, pero nosotros nos ha costado implementar el juego, agarrar confianza en el campo y por suerte ya vamos afinando algunos detalles y lo más importante es que tenemos ocasiones de gol y estamos concretando. El equipo me ayuda a hacer los goles, yo trato de definir, si no me toca también aportar de la otra parte, de generar también las ocasiones y contento con el equipo y estamos motivados a la siguiente fecha. Surtout qu'on devait confirmer la victoire de la semaine dernière. Maintenant voilà, on a commis beaucoup trop d'erreurs sur ce match, c'est ce qui nous a coûté cette défaite. Voilà, il faut se remettre au travail, c'est des erreurs qu'on ne doit pas faire à ce niveau-là. Et c'est délicat, surtout que cette semaine on a une semaine un peu compliquée, parce qu'on a un joueur de chez nous qui a perdu son petit frère, donc il y a une grosse pensée pour lui, Naoufel Daïka. Mais voilà, il va falloir se remettre au travail et puis continuer, voilà, faut rester positif, on a su revenir à 2-2, c'est quelque chose de positif, mais voilà, on fait des erreurs qui nous coûtent le match. Aquestes eren, doncs, les declaracions d'Engordany i de Futbol Club Santa Coloma al final del partit d'ahir. Anem cap a la meitat alta. Ahir, doncs, 2 partits que jugaven els 4 equips classificats entre els 4 primers llocs de la classificació. Comencem amb l'empat que obria aquesta jornada, repartiment de punts entre Unió Esportiva Santa Coloma i Unió Esportiva Sant Julià. Els lauradians, en una jugada d'intel·ligència, treien una falta al mig del camp ràpid i ben aviat Valentín Rizzo posava l'equip del Sant Julià per davant, un triomf que aleshores, parcial, que aleshores donava la segona posició a l'equip lauradià. Buscava l'empat la UE Santa Coloma, Macoma, amb cama esquerra des de molt lluny, estava a punt de trobar la porteria de Diego Carrillo. Ho provava encara des de la distància la UE Santa Coloma, era Paulino, qui també xutava desviat per sobre la porteria del Sant Julià. Ho provava en aquesta ocasió de nou la Unió Esportiva Santa Coloma, era Borja Pimentel qui sol davant de Carrillo enviava la pilota fora. A la segona meitat, centrexut des de la banda esquerra, atenció al rebuig perquè Eric de Pablos l'enganxa d'aquesta manera, golaç de l'Internacional que restablia la igualada del marcador, gran gol d'Eric de Pablos per posar l'1-1.
buscava el Sant Julià de tornar a avançar-se al marcador, centrar des de la banda dreta, i atenció, això és notícia, Becari que no rematava bé una centrada que li arribava des de la banda dreta. Tampoc trobava porteria Dani Benítez, a pilota aturada, al final repartiment de punts. Bueno, yo creo que nos tiene que dejar mal sabor, ¿no? Ponernos por delante y que al final nos empaten por un golazo, porque yo creo que ha sido un golazo, la única acción así yo creo de peligro clara que han tenido. Pero bueno, ya te digo, sensación de estar jodidos porque teníamos la victoria y queríamos ganar. Sabemos que este partido era muy difícil y entramos con la mentalidad de que no podríamos perder, que teníamos que sacar punto, y en el primer tiempo tomamos un gol por una falta de atención y ellos quedaron atrás y conseguimos el empate que queda muy bien para nosotros. I ens queda només un partit. Era el derbi escaldenc que posava el punt final a aquesta jornada 9 de competició. Duel marcat per la neu. Ara ho veiem, que va caure a la segona meitat. Primer, amb un Atlètic Escaldes, que va sortir molt decidit a avançar-se al marcador. Ahir, sense Bolívar ni Garrido, torn per Àlex Martínez, que retallava a la frontal de l'àrea, buscava el pal curt de la porteria de José. No ho trobava l'internacional als pals del seu company de selecció. L'Inter, que ho va provar en aquesta acció d'Ahmed, finalment el xut és de Xus. Havia entrat l'internacional al minut 3 en substitució d'Adrià Gallego, lesionat. Més de l'Atlètic Escaldes, ara per banda dreta, centrada que prova de fer arribar, finalment xut de Jesús Álvarez, és el dorsal 5, qui mirava de resoldre un xut creuat davant la porteria de José. Acció ara per banda dreta, ara sí, centrada d'Aaron, buscava el cap d'Abraham, el malagueny, que intentava trobar l'escaire de José. Compte a l'errada de Pedro Santos, que deixa la pilota per Artigas. Aquest obre banda esquerra, Víctor Casadesús provocava la intervenció d'Àlex Ruiz, porter de l'Atlètic Escaldes. I atenció al gol de l'Inter. Aquesta pilota caçada per Ludo des del cercle central. Veia Àlex Ruiz avançat i, com dèiem, des del cercle central, un altre dels internacionals del partit d'ahir, Ludo, feia un dels grans gols de la jornada, juntament amb el d'Eric de Pablos. Arriba aquesta diana des de mig camp. Segona meitat, com dèiem, marcada per la neu. Cessió d'Emili per José, així ho interpreta l'àrbitre del partit. Doncs cessió lliure indirecta per l'Atlètic Escaldes a l'interior de l'àrea, i Cisteró, que la posava al cap d'Àlex Sánchez, empatava l'Atlètic Escaldes gràcies a aquesta cessió a l'interior de l'àrea. Era l'1-1. Cada cop que hi ha més neu, ja ho estan veient, i cada cop era més difícil trenar jugades per dos equips a més, als que li agrada tenir la pilota. Betriu per Jordi Roca, aquest més a la dreta, buscant la incorporació d'Ahmed. Intervenia novament Àlex Ruiz per evitar el que hagués estat el segon gol de l'Inter. I aquí ho veuen, camp, terreny de joc absolutament cobert per la neu. Àlex Martínez obria per Aaron, havia de resoldre l'internacional. Intervenció de José, 1-1. Bueno, la veritat que hem començat molt bé, un partit molt igualat, i arran de la segona part que ha començat a nevar s'ha complicat el joc, i un empat que no està malament, que hem de seguir amb aquest nivell i veure els partits que queden, que com veiem està tot molt ajustat. Bueno, ha sigut una jugada que sé que Àlex sempre està bastant avançat i he tingut la sort de tenir la pilota allà i he xutat i per sort ha sigut gol. Sí, bueno, la primera part hem estat intentant generar ocasions, bueno, de fet hem tingut bastantes. El problema és que a la segona ja ha començat a nevar, s'ha fet una mica impràcticable el partit, però bueno, hem continuat fidels a lo nostre, a intentar tocar la pilota el millor possible i a intentar generar 1 per 1, i bueno, al final el partit s'ha tornat una mica correcalles, com aquí diu, però bueno, un empat vàlid pels dos. Doncs és el segon gol, tot just, que rep l'Inter aquesta temporada i li suposa, altra vegada, perdre punts a l'equip de Fede Bessone. Mirem com queda la classificació al final d'aquesta jornada 9 de la Lliga Multiseu Assegurances.
Una classificació que encapçala encara l'Interclub d'Escaldes, 19 punts per l'equip escaldenc, 2 més que la UES Santa Coloma, que encara té un partit pendent, 17 punts doncs pels colomencs. De seguida arriba la Unió Esportiva Sant Julià, 16 pels lauradians, 14 per l'Atlètic Club Escaldes. Serien els 4 equips classificats a la meitat alta de la classificació. Per sota arriba el Futbol Club Santa Coloma, que retalla a ja només 3 i un partit pendent la seva diferència respecte al capdavant, o la meitat alta, millor dit, de la classificació. L'Ordino puja fins a la 6a plaça, 10 punts pels ordinencs, cau en zona de promoció l'Engordany, 8 punts per l'Engordany, sense puntuar encara el Carroi. Taula de golejadors liderada, com dèiem abans, en solitari per Jaime Grondona, el davanter xilè del Futbol Club Santa Coloma, 8 punts per ell, es queda amb 6. David Coromines del Futbol Club Ordino puja fins a 5 gols amb el d'aquesta setmana. Guillaume López del Futbol Club Santa Coloma. Després, tot un grup de 4 amb 4 gols, 4 jugadors amb 4 gols, entre ells Alfi de l'Ordino i Joel Paredes de l'Interclub d'Escaldes. I com sempre, tanquem amb la pròxima jornada. Serà aquest mateix diumenge 5 de desembre a les 11 del matí. Arrencarà la jornada 10 amb un Atlètic Club Escaldes, Futbol Club Ordino. Més tard, a 2:15, un dels partits de la jornada, Interclub d'Escaldes UE, els 2 primers classificats que s'enfrontaran aquesta setmana. A les 4 de la tarda, torn pel Futbol Club Santa Coloma Carroi i tancarà la jornada 10 un interessant Unió Esportiva Sant Julià, Unió Esportiva Engordany. Això serà, doncs, aquest diumenge. Nosaltres, dilluns vinent, estarem aquí, al Tot Lliga, per explicar-los què haurà donat de si aquesta jornada 10. Fins aleshores, que vagi bé. Adéu-siau.